Un any més, les Ames de Casa Tírius de Benaguasil van organitzar el sopar a benefici del càncer en l'Avinguda de Montiel. Enguany s'ha organitzat molt bé, com tots els sants, col·laborant en tot el poble. L'únic problema que hem tingut és que després de la pandèmia, com enguany han fet també les paelles, han hagut dos sopars a la mateixa hora, el mateix dia, doncs han venut molt menys tíquets que altres anys. Però tot bé. Nosaltres la beguda sempre la demanem, la col·labora Consum, la cooperativa de Sant Vicent i Dial Prix. Els tres supermercats només, els altres no han col·laborat. I la beguda és gratuïta i en acabant el sopar mos el fa el Fort de Marisol. Pues dels diners que el tiquet se venia a 10 euros, pues paguem a Marisol el sopar i el resto va tot a la Junta del Càncer. Veïns i veïnes van participar de la festa benèfica a motiu de les festes patronals. Per ajudar, i tinc una germana que fa 9 anys que morí i també participa. Algo se té que fer per la salut des de mesos que estiga mal. Perquè és una tradició de tots els anys que n'hi ha que col·laborar i pense que és molt important perquè se necessita molt. Han vingut de França, el meu germà, i ell ha volgut vindre també. Coneguem des de sempre l'Associació contra el Càncer i yo me ayuda, pues mira, claro, coneguem també gent de que ha patit, entonces pues en lo que podamos, pues n'hi ha que ajudar. N'hi ha que ajudar un poquito. Podem ajudar un poquet i jo també he tingut dos familiars que han mort de càncer i això, i sempre tots els anys s'ha pogut ajudar un poc. Molt bé, molt ambient i molt a gust del poble de Benaguasil. Jo he vingut perquè m'he convoyat en esta senyora, que feia molt de temps que no l'havia vist, i tenia ganes de xerrar en ella. I mira, m'ha juntat en aquestes 2 hores que tampoc les havia vist en molt de temps i a passar un rato agradable i per ajudar. Per col·laborar i per estar així en l'ambient i tindre així a tot el poble mogut. El que passa que ens falta més gent. El problema que n'hi ha és que avui han fet massa festes juntes, ¿vale? Perquè han fet els bous, estan fent bous i ara estan fent les paelles a lligar i així ne són 8 4. En 4 altres anys ha estat així de gent. Se tenim que repartir, però molt bé. Com cada any es va repartir el sopar i la beguda amb la compra d'un tíquet per ajudar a la investigació d'esta malaltia. Uno de llonganissa en tomateta, 2 llonganisses y una tomateta, y después la trena de cuixot. Vam estar sopant 2 bocadillos i el dolcet. La tomateta molt bo. Està molt bé. I la beguda i tot, me falta un poc d'aperitiu, però en fi, M'ha menjat el bocadillo de jamón, perquè m'ha llamat més que el de tomateta en llonganissa. Estava bueníssim i la cerveseta també, que no falle. Un sopar solidari que cada any reunís els veïns de Benaguasil.